Aquesta és la primera postal que es va dissenyar de Barcelona l'any 1894. Un turista francès va enviar aquest exemplar a la família uns anys després, el 1899, amb les imatges més representatives de la ciutat. Posa recuerdo de Barcelona, imitant les postals que es feien a Àustria, Alemanya. I llavors té una imatge de la cascada, del parc de la Ciutadella, té una imatge del port, té una imatge de Colón i una altra imatge de les Rambles. Va haver un boom a finals del 19 i principis del 20 en el que molta gent s'intercanviava les targetes postals com l'única forma de conèixer imatges d'altres ciutats. Avui que tenim el Facebook i el Twitter i el WhatsApp, això que tenim avui és el que abans feien les postals. En aquell primer moment, en les postals no es podia escriure cap text, tan sols l'adreça del destinatari, perquè el preu del franqueig, que era la meitat del d'una carta, no en donava dret. Tot i així, els ciutadans desafiaven aquella norma i escrivien en els espais en blanc, fins que el servei de correus finalment va cedir-hi. Les targetes, amb el temps, han esdevingut molt més que una comunicació postal. Amb elles es pot percebre el pas del temps i el pes de la història. Les imatges, en el cas de Barcelona, eren els llocs més coneguts i més emblemàtics. És a dir, tenim imatges del port, tenim imatges de Colón, la catedral, la Sagrada Família n'hi ha moltes, i poques imatges i poques postals de la perifèria, és a dir, dels barris que hi ha al voltant de Barcelona. Perquè això era el més conegut, era on els turistes més coneixien i era el que la gent més envejava. Ens ensenyen també les coses que passen. Ens ensenyen actes efemèrides, ens ensenyen gent que treballa, que està fent una cosa concreta. El Cercle Cartòfil de Catalunya els apassiona col·leccionar postals des de l'any 1980 i és habitual que els seus membres viatgin per aconseguir les troballes. I és que les postals sempre han estat ideades per ser enviades. Jo he comprat postals del meu poble a Dublín, per exemple, a Rússia. El dia 3 d'agost vaig donar al Museu de Mossos d'Esquadra, entre altres coses, tres postals dels Mossos d'Esquadra. I el conseller em va preguntar, on les has comprat? Doncs mira, dues a Alemanya i una a França. De fet, gràcies a la producció en grans tirades de les targetes postals, encara es conserven milers d'imatges d'una Barcelona que ja pertany al passat.